Las familias de Baleares ya pueden solicitar el bono de 200 euros para las actividades extraescolares de niños y jóvenes de entre 3 y 16 años. La ayuda forma parte del escudo social impulsado por el Ejecutivo Balear, con el objetivo de que ningún menor tenga que dejar la actividad que realiza por no poder hacer frente a los pagos. El objetivo es, por una banda, que cap infant de les nostres illes quedi fora del circuit d'activitats extraescolars perquè la seva família no s'ho pugui pagar, i per un altre també és afavorir la conciliació personal, laboral i familiar, que sigui quin sigui l'escenari en què es trobi la família. Serà un únic pagament que se farà per cada un dels nens, i si l'activitat extraescolar només arriba a 100 euros, només podran demanar 100 euros. En concreto, esta ayuda cubrirá las actividades extraescolares que se lleven a cabo durante el curso 2022-2023, ya sean actividades deportivas federadas y no federadas, así como también actividades artísticas, clases particulares de repaso o de idiomas, que se lleven a cabo tanto en los centros escolares como fuera. Podrán solicitar esta ayuda de 200 euros los hogares con una renta familiar inferior a los 52.800 euros brutos anuales. Asimismo, la solicitud puede hacerse de forma telemática o presencial. Per poder ser beneficiaris d'aquests ajuts han d'estar empadronats a qualque municipi de les Illes Balears i el nivell de renta familiar, en aquest cas dels progenitors, no ha de superar 52.800 euros d'ingressos bruts anuals. Intentant tramitar-la que sigui una tramitació molt àgil i molt senzilla, com els hi han dit, i per això optam per la declaració responsable per part del sol·licitant. Se podrà fer de les dues maneres, però és molt més senzilla. La presencial necessita d'acompanyar la documentació, mentre que la telemàtica basta amb un clic dins l'eina, llavors ens autoritzaran a nosaltres a poder consultar aquesta documentació, i esperen fer els primers pagaments entre els primers mesos del mes de gener. Està previst que aquestes ajudes beneficien a uns 25.000 menors de les Illes i el govern destinarà una partida de 5 milions d'euros. El plazo per sol·licitar l'ajuda ha arrencat este viernes i estarà vigente hasta el próximo 27 de diciembre.